La Tori és culpable? Ja sóc aquí! Hola a tothom! La Tori, l'has fet tu, aquest vaixell? Sí, l'he fet jo. Renoi, sí que en saps, Tori, està molt ben fet. Abans sempre feia vaixells, cases i animals en fusta del meu poble. Mira, Kenichi, ja estic fent una espasa. Saps, el que jo faig és un secret. Demà és dijous. Tenim matemàtiques, japonès i plàstica. Oh, no recordava que demà havia de presentar una escultura. Ostres, no he fet res encara. Kenichi, vés a dormir aviat. Sí. Oh, i ara què faig? Ja ho sé. Hi ha algú per aquí? M'ha vist? Au, vinga, covard, sóc la Tori del poble d'Ega. Te'l tornaré de seguida, Tori. És un vaixell preciós. No pot ser que l'hagi fet tot sol. Segur que la Tori l'ha ajudat. Caram, Kenichi, l'has fet tu, aquest vaixell? Mare meva, si ets tot un artista! Et felicito! No sóc un artista, mestre. Sí que ho ets. Jo no seria capaç de fer tot sol una cosa com aquesta. Fixa't en aquests detalls. És tota una feina. Em pots dir com ho has fet? És una bona pregunta. Deu ser molt difícil fer-hi tots aquests detalls. Ho he fet amb un... Potser és un secret. Vinga, explica-ho. El vas fer tu, oi? vull dir que ja... Què et passa? Que no el vas fer tu? No em diguis ara que t'hi va ajudar algú com la Tori. Però què dic? No pot ser, oi? La Tori t'hi va ajudar? És veritat, això, Kenichi? Sí, una miqueta. Vols dir que no l'has fet tu tot sol? Només una miqueta de res. Ens explicaràs quina part em vas fer tu? Jo, més o menys. Més o menys? Què vol dir més o menys? Fes el favor de contestar. Vull dir que el vaig agafar de l'habitació de la Tori. Què? Dius que la Tori va fer aquest vaixell i que tu el vas agafar de la seva habitació? Bé, més o menys això. Hola, Yumeko, què passa? No passa res, Kenichi. He vingut a ajudar-te. Mira, si demà portes una escultura feta per tu, estic segura que el mestre et perdonarà. No ho crec. Saps, no sé fer les escultures tan bones com la Tori. Això no és important. L'important és crear alguna cosa per tu mateix. Sigui com sigui, la teva obra serà única en el món. No ho sé. Kenichi, per què no proves de crear una cosa tan bonica amb les teves mans? Amb les meves mans? Anima't, noi, jo sé que ho pots fer. Crec que ja tinc la inspiració per crear alguna cosa. Segur que sí. Moltes gràcies, Yumeko. I al cap d'una estona... Faré un vaixell molt més bonic que el de la Tori. Serà únic en tot el món. Kenichi, ha vingut la Yumeko. Què? Ostres! Ha vingut a veure com treballo en plan inspiració. Ja vinc! En Kenichi està treballant? Què deu ser això que hi ha a terra? Què deu voler fer amb això? Ja ho sé, hi vol fer un vaixell. Però crec que aquest vaixell té una forma una miqueta estranya. Sí, aquesta part s'hauria... Encara sóc a la meitat, no es veu ni què és, ja el veuràs. Tant és com estic i tinc ganes de veure'l. Saps, em fa una mica de vergonya. Passa, Yumeko. Hola, Yumeko, com estàs? Escolta, Kenichi, aquesta part l'has de tallar com jo et dic. Així s'assemblarà molt més a un vaixell. Què és això, Kenichi? No és el que et penses, Yumeko. Me'n vaig! Espera, Yumeko, no he sigut jo. Oi, ets un manefla. Yumeko, espera. Per què? Espera, Yumeko, és un malentès. Jo no sabia que la Tori havia començat a tocar. Ets un mentider, Kenichi. Em vas prometre que ho faries tot sol. T'he dit que ella ha començat a tocar el meu vaixell quan jo no hi era. Com vols que m'ho cregui, Kenichi? Però és veritat. I al cap d'una estona...
Kenichi, et demano disculpes pel que he fet. No sabia què passava, de debò. Això no es fa, Tori. La Yumeko es pensava que jo era un mentider per culpa teva. Sí? Em sap molt de greu. Me'n vaig al pati a continuar les escultures que vam començar plegats amb en Jinzu i en Shishimaru. Per què no veniu a fer-nos companyia i a crear les vostres obres? Ah, pot ser interessant. Sí, Yumeko, i jo ho aprofitaré per acabar el meu vaixell per demà. Però no sé si podré fer alguna cosa tan ben feta com el vaixell de la Tori. Què? Escolta, Yumeko, com és que saps que estic fent un vaixell? Perquè en Kenichi el va portar a l'escola i... Molt bé, Tori, per què no anem a fer escultures, Que estrany. Ara li faré un forat a aquest rotllet de peix. Realment és molt divertit treballar la fusta i crear-hi tot el que vulguis, però feu amb molt de compte i no us talleu, us hi podeu fer molt de mal. Nyi, nyi.